L'Ajuntament de Cardedeu, amb la col·laboració de l'associació Amics d'Ambiel, ha posat a disposició de totes les persones amb mobilitat reduïda dues bicicletes handbike adaptades per ser impulsades amb les mans. L'objectiu d'aquesta iniciativa és que les persones amb dificultats de mobilitat puguin gaudir dels beneficis de fer esport i, en concret, puguin anar amb bicicleta amb la màxima autonomia possible. De moment hem començat amb dos handbikes, que com veieu estan aquí, que és una cadira de rodes, perquè és més un batec, un batec manual. És la cadira de rodes i, i llavors ens porta un batec, que és la part de davant, i llavors s'acciona amb, amb els dos braços. Això és per anar a la muntanya, per llogar-ho, per anar per Cardedeu, per fer la compra, per anar al CAP, per qui vulgui. Tot i que queda molt camí per recórrer, la sessió de les handbikes és un pas més per garantir la igualtat de drets i oportunitats i per construir un poble sense barreres. Cardedeu és el primer municipi de la comarca que cedeix bicicletes adaptades a la població. Doncs hi tenen accés, com he dit la noia, a totes les persones que tinguin algun tipus de discapacitat. L'única documentació que han de presentar és, en primer lloc, la identificació, ja sigui DNI, NI o passaport, i després la targeta conforme acredita que aquella persona té la mobilitat reduïda. I ho pot fer servir qualsevol persona, com he dit, amb, amb algun tipus de discapacitat, però no necessàriament que sigui de Cardedeu. Les bicicletes estan disponibles al pavelló municipal d'esports en horari de l'equipament i la sessió és totalment gratuïta. Amb aquest projecte, l'Associació Amics d'en Biel i l'Ajuntament de Cardedeu fan un pas més per la inclusió de persones amb discapacitat, en aquest cas a través de l'esport.